Bona nit a tothom. A veure, per favor, que aixequin la mà els que no han vingut. Bé, això vol dir que són dos. Els que heu vingut us he de donar una mala notícia. No seré breu. Tots coneixeu aquell adagi castellà que diu lo bueno, si breve, dos veces bueno. Però com que jo soc dolent, no puc ser breu. Senyores i senyors, teniu davant de vostès el dolent oficial de la tele del nostre país. A mi em fan molta gràcia tots aquests que venen de ciutat i es queden encantats amb la vida de poble. Com es nota que no hi han viscut mai. Diuen que és autèntica. Però què vol dir que és autèntica? Les xafarderies són autèntiques. Els veïns que no es parlen des de fa més de 3 generacions són autèntics. La pudor que foten els purins de porc quan els escampen. Bé, això sí que és autèntic, ja us ho dic jo. Quants anys tenies, Margarida? 14? Amb 14 anys vas enamorar la Girafaus i vas passar a ser personatge immortal? Què li va agradar de tu, petita? Els dònuts del teu esmorzar? La carpeta amb fotos a l'Alejandro Sanz? Per favor. Així no t'està pilant mai les aixelles, pobra nena. I tu? Quants tens, Ofèlia? Quants anys tenies, Julieta? 12? 13? 15? Però qui pensaven els grans autors clàssics quan escrivien els seus personatges femenins? En criaturetes? Jo també t'estimo, estimada. Ja n'hi ha prou. Ho heu fet fatal. No sou dignes del teatre. Només sou dignes per fer el paper de cadàver. No, un moment. Tu ets una persona intel·ligent i molt raonable. Ets un geni, Eloi. Estic segur que si parlem una mica podem aclarir les nostres diferències. No estem tan distanciats. Silenci. Escolta, que parlant la gent s'entén. Silenci!